Gràcies i fins una altra. A tu. Molt bé. No deixem el vermut, perquè la Montse López avui fa el seu darrer vermut en aquest programa i ho fa amb en Justo Molinero. Ja no sé què més dir d'aquest home que no haguem dit. En tot cas, sí que tinc curiositat per saber de què han parlat amb la Montse. Hem anat a Santa Coloma, a la plaça de la Vila. Avui faig el vermut a Santa Coloma de Gramenet, amb un locutor andalús conegut arreu per haver creat un imperi a partir d'allò que més estimava. Va viure un temps a Badalona i vull saber com és aquest cordobès que tant admira els catalans. Molt bé. Sí, vinga. És l'hora, Justo Molinero, què tal, com estàs? Molt bé, bé. A finals dels 60 arribes a Catalunya i durant uns 13 anys fas de taxista. Sí. Com recordes Santa Coloma de Gramenet i Badalona en aquells moments? Però primer, abans de fer de taxista, feia de mecànic i precisament aquí agafava l'autobús per anar al carrer Amolgàvers, a Barcelona. Ha canviat tot tant. Aquí hi havia la parada de l'autobús, hi havia un autobús que anava a Badalona, que era el BM, un altre que anava a Barcelona, era l'SC, també a Santa Coloma hi havia el 35, que era el trole, amb aquells cables elèctrics, i hi havia un altre que era l'SM, que anava a Montgat. Però al Maití, aquí la gent hi havia cues fins a 5 autobusos esperant, la cua del primer, del segon fins al 5è. O sigui, tot això era ple de gent des de les 6 del matí. O sigui, ha canviat tant la plaça aquesta, ha canviat tot. A vegades, quan parles amb la gent jove, diu, calla perquè no sé què. Aquí mateix hi ha la farmàcia de la plaça La Vila, hi havia una parada de taxis, ja de taxistes, no hem passat hores aquí esperant clients. Venim a Santa Coloma ja amb el taxi groc, perquè abans no es podia venir a Santa Coloma el taxi groc, era d'un altre color, igual que ho era a Santa Coloma, ara tot és àrea metropolitana, tot el mateix, sembla que sempre ha sigut així, però no és veritat, ho hem viscut, hem anat vivint la transformació. Jo me'n recordo aquí a Santa Coloma de Gramenet, vivint aquí a la Rambla Sant Sebastià, quan van fer el clavegueram de la Rambla Sant Sebastià, que encara no hi existia. Tu t'imagines una Rambla Sant Sebastià ara sense clavegueram, amb la quantitat de milers de pisos que han fet? O sigui, estava tot per fer. I aquesta Rambla no era com està ara, ni hi havia aquestes terrasses per fer aquests vermuts. Perdona, ni mai ho havia somiat, parar a fer el vermut que dius. Escolta, això del vermut, jo crec que hauríem de prendre nota perquè això hi va molt bé. De fet, per exemple, a Madrid ho fan, i a Andalusia en molts llocs també. Aquí a Catalunya no se'n fa tant, i a Barcelona pràcticament poc. Però jo crec que tenim un problema, perquè a l'hora del vermut la gent té la feina molt lluny i han de fer molts quilòmetres i per tant perdre molt de temps, que és el que podíem aprofitar per prendre el vermut. De fet, tu a Còrdova no sé si en vas fer molts de vermuts de jovenet. No en podia, ni podia ni... No havia fet cap ni un. Sí, sí. Què és el que més t'agradava? Aquí a Santa Coloma vas viure un any, no? Em sembla de seguida... A Santa Coloma va ser un any, però vaig estar sempre lligat a Santa Coloma, de tota la vida, fins al dia d'avui. Fins i tot ara. Però després vas anar a viure a Badalona i vas viure durant uns quants anys al barri de la Salut. Què és el que més t'agradava d'aleshores? Bueno, jo me'n recordo, no hi havia droga ni porro, d'això ni se'n parlava, després es va començar a parlar, però la gent era molt sincera. I podíem estar a la porta d'un o de l'altre amb un banc de pedra, allò que hi havia abans parlant, la gent de la mateixa edat, tots els veïns. Era la franquesa, les relacions que fèiem amb els veïns. Ara tothom està connectat però està solitari, raons de mòbil, no? Però abans era parlar i potser em donaven la 1 de la matinada parlant entre els veïns i d'aquelles xarles i tal, però sortien les bones relacions d'amistat, amb noies i nens. Això s'ha perdut una mica, ara va cadascú a la seva. Ara fins i tot a la gent li costa saludar, quan t'hi trobes per el carrer a algú li costa dir adéu, bon dia, passo bé, no sé què, bona tarda, bona nit, li costa. Això s'ha perdut, no, amb els anys? S'està perdent pràcticament tot i és una llàstima, però fins i tot vas a casa, agafes l'ascensor i la gent mira a baix, aixeca el cap, home, diga, bon dia, què passa, com va, com serà el dia d'avui? Abans, com mínim, preguntava, quin temps farà, plourà o no plourà? Ara la gent ni això li preocupa, tampoc. Tu l'any 82, pel Mundial, decideixes muntar aquesta ràdio perquè creies que així amb els taxis també atrauries a més gent. Quan descobreixes que allò es pot convertir en un negoci? Bueno, van començar amb la ràdio, que era una cosa pensant que això seria que ens serviria per buscar clients per tenir més feina als taxis, però
el dia que un company es va matar a la carretera de Roca, ell i 2 fills, va venir la Guàrdia Urbana a l'emissora i em va dir què tal, vam anar a parlar a la mare, a la dona, a veure com si li explica una dona que ha mort el seu marit i 2 fills, 2 que tenia. I, esclar, faltaven diners perquè estava en un hospital per aquí a Mollet que el van portar i enterrar aquella família valia 400 i pico mil pessetes. I la dona no tenia, no 400.000, cap ni una. I vam fer per la ràdio, ho vaig explicar per la ràdio, i amb un no res vam plegar aquests 400 i pico mil pessetes que faltaven. I vaig pensar, cony, això va ser el primer acte que vam fer des de Ràdio Teletasi, que vam pensar, collons, a veure això, no? Després vam fer una festa que va ser Les Migues, també al carrer Sant Carles, i es va omplir de gent i això va ser tal. I em vaig plantejar la possibilitat de poder continuar, passat del Mundial de Futbol, de continuar amb la ràdio, tot i que no teníem concessió, érem una emissora pirata, i així vam estar fins al 29 de desembre del 86, que va ser quan la van tancar. Com recordes aquell dia? Va ser el dia més trist de la meva vida, va ser a la nit, a prop de les 9 del capvespre, i van venir i van dir, escolta, això s'ha de tancar i no teniu permís i si no i tal. Res, la vam tancar, vam estar un any parat, fins que ens va sortir la possibilitat d'anar a l'emissora de Mataró, vam anar a la de Mataró, i hem anat voltant i ara hi tornem aquí a estar i feliços a Santa Coloma. Han passat 33 anys des d'aquells inicis de Ràdio Teletaxi, però l'esperit continua sent el mateix? El mateix. Que sigui la gent la que demana les cançons, que sigui la gent la que vulgui explicar la seva, o sigui, les mateixes trucades, la gent amb els mateixos motius que trucaven fa 25 anys, truquen ara, vull dir, això ha canviat molt poc. La filosofia és la mateixa. Tu has sabut fidelitzar aquella gent que, com tu i com la teva família, van venir fa molts anys a buscar-se la vida, podem dir, aquí a Catalunya. I quin creus que ha estat l'èxit? Bueno, l'èxit és posar aquella música que la gent esperava. Jo he vist néixer a la ràdio les tertúlies. Gent que sap de tot, savis que no saben de tot, saben del que va passar, el que passaran, i pronostiquen qui guanyarà, qui perdrà. Després s'equivoquen, però ningú demana perdó, però se n'equivoquen tots. I jo vaig pensar, escolta, no, jo el que vull fer és la música que la gent tenia al cap de quan va començar a sortir la ràdio, de quan la ràdio se va fer i va sortir, i d'aquells programes de la María Matilde Almendros, d'Espanya para los españoles, i totes aquelles cançons. Aquí s'exportava també molt la ràdio Andorra, l'emissora del Principat d'Andorra, s'escoltava perfectament, Onda Mitjana i Ona Curta, aquí a Catalunya i Andalusia, arreu d'Espanya, i la gent trucava i enviava un sellent de premi que eren els diners perquè li posessin un disc. I el locutor començava a dir, ara radiarem El emigrante, Juanito Valderrama, no lo ha pedido, fulanito de no sé què, menganito de no sé què, tal. I jo vaig pensar que allò era una forma d'èxit perquè allò de recordar és volver a vivir. Doncs allò és bo, recordar i viure allò que hem passat. A lo millor moltes coses perquè no ens tornin a passar, no? Però jo vaig creure que allò era una molt bona cosa i que seria una ràdio d'èxit. Vam començar, van ser fidel a aquell pensament i encara continuen així. Perquè tu segurament que et van enamorar escoltant una cançó, o en aquell moment era una cançó la que escoltava, la teva mare et va explicar quan era joveneta que no sé què, que no sé quanta, doncs és això. A més, tots aquests anys han passat, l'esperit continua sent el mateix, però la ràdio, tot i que s'ha anat adaptant a les noves tecnologies, perquè això no en queda una altra, aquest sentiment per la ràdio no es perd? O aquest seguir escoltant la ràdio i voler seguir escoltant la ràdio? Aquest valor afegit que té la ràdio, l'espontaneïtat, el poder, tal, això, sí que va sortir la televisió, i quan va sortir la televisió la ràdio va patir perquè tothom hi pensava ui, quan va sortir la FM, perquè clar, la FM aquí a Barcelona només hi havia Ràdio Joventut, la que era l'emissora de freqüència modulada, i després la de Mataró i tal, i tothom pensava, això serà el fracàs i tal. Doncs no, escolta, s'ha anat. Després va sortir la ràdio digital, però això no ha tingut èxit. O sigui, la FM s'ha quedat i s'ha quedat i s'ha quedat. O sigui, va arribar aquí per quedar-se. Jo crec que una cosa espontània, sí que tenim la televisió i tenim molts mitjans, però la ràdio és la ràdio. Tu posaves aquesta música que és la que tu recordaves, però la música en català també hi té cabuda? I tant, i tant. Nosaltres, de per norma, hi posem molta música en català. Hi ha gent que ho fa molt bé, hi ha cançons que formen part de la banda sonora nostra, també. Hi ha d'altres que dius, això, un carallot, però
nosaltres hem fet i hem cregut en grups, Amélie, per exemple, Amélie, jo crec que la nostra emissora va ser els descobridors d'aquesta gent. I és una gent que funciona i que tiren. Ara han fet darrerament un disc en anglès, però nosaltres el seu començament va ser en català i sí. Nosaltres estem per la música del país, també. Es pot estimar Catalunya i no parlar gairebé mai el català, com passa en alguns barris, com per exemple a Badalona? No, però això la culpa la tenen els catalans. La culpa la tenen els catalans, perquè ara és l'hora del català. O sigui, la gent, com jo, i parlem alguna cosa en català i fotem la pota, perquè és normal, perquè a parlar s'aprèn parlant, si fotem la pota davant un català, el català canvia ràpidament a l'espanyol, que ho fa perquè és massa educat. Però escolta, no, perquè tu continua parlant en català i així jo aconseguiré poder tal. Però la gent, en el moment que li canvia, se sent menyspreat i ja està. I molta gent agafen per dir, no ho parlé. Però l'estima cap al país, l'estima cap a Catalunya i tal, a Catalunya s'estima tant parlant en català com en castellà, com català i castellà o castellà i català. O sigui, la llengua no és el problema, ni molt més. La llengua és per entendre's entre la gent. Hi ha gent que s'estima a Catalunya parlant espanyol perfectament. N'hi ha gent que s'ha adaptat millor i que avui parla perfectament amb els seus fills, el meu cas. I bueno... Tu dius que la llengua no és un problema, però quin és el problema? N'hi ha de problema? No, jo no sé si n'hi ha problemes, però que la llengua no és el que separa una gent de l'altra. Catalunya és com és, té la seva idiosincràsia, té la seva gent, la seva manera de treballar i de fer i de pensar. Hi ha gent que no hi pensa així, aquí jo crec que hi pensem i treballem massa. I això ens passa, això que ens passa. Tu sempre has estat molt agraït a Catalunya, a la terra, perquè aquí és on has crescut, on també t'has fet un lloc. Sempre has estat molt proper a Jordi Pujol, això sempre ho hem vist. Hi ha molts pujolistes que es diuen que s'han sentit traïts amb aquestes últimes informacions. Jo soc un, però jo no és que hagi estat proper a en Pujol, que sí. Aquí a Santa Coloma mateix han passat moltes coses amb Pujol. Pujol va baixar del cotxe perquè li van tirar pedres i va sortir a veure qui eren. Vull dir, han passat moltes coses. És que la vida ara dius, no, però escolta, però jo he vist, i això devia ser l'any 83, baixant per aquí amb un carro, tirant el Rocío, quan la versa del Rocío, Jordi Pujol anant caminant cap a Rocío fins a Montcada, també. I també s'ha de dir en aquell temps. I jo he agafat, clar, és el president de la Generalitat, li faig una entrevista o no li faig? I a sobre ve amb los rocieros, any 83. Escolta, i això és veritat. Ara, jo vaig aprendre l'himne d'Andalusia a Catalunya. Jo vaig agafar el sentiment d'Andalusia, jo vaig aprendre a estimar la meva terra, per exemple, fixant-me en la manera que en el Pujol defensava la seva. Jo no hi pensava tant en el de pertinença a un lloc. I aquest home em va fer creure en tot això, i per tant això li he d'agrair. El que ha passat després i tot, jo sóc el primer decebut. Jo hi he posat la mà al foc sempre perquè aquest senyor era pulcro. I després això és una cosa, però tampoc, i també se li ha de reconèixer el que ha fet. O sigui, la tasca que ha fet cap a Catalunya també ha estat molt important. D'acord que el seu fill ja ha mirat per cap a un altre lloc i ha fet les coses que no havia de fer, segurament, però una cosa no ha de treure tampoc l'altra. Molta gent s'estima Catalunya gràcies a que el Pujol va fer les coses bé i va allò que deia, com del Terradella, i que ho va seguir dient, és català tot el que vol, estima Catalunya, viu Catalunya i treballa. I es pot estimar la terra d'origen i voler la independència de Catalunya? A veure, jo estic, amb això, jo estic tranquil. Jo quan sortia de Villanueva l'any 67, aquell 8 de novembre vaig arribar aquí al 9, jo pensava, estimaré i defensaré com meva la terra que em doni la possibilitat de desenvolupar-me com persona. Això està en Catalunya i per tant per Catalunya mato. Mato. Ara, dit això, jo vaig venir a Catalunya i estic a Catalunya per complir la llei. Per complir la llei, no per fer-la. O sigui, els que l'han de fer, que la facin. Jo la compliré. Catalunya serà el que vulguin els catalans. Si els catalans majoritàriament volen que això sigui independent, serà un país independent. Si diuen que no, hi serà no. Si diuen que sí, jo hi seré un mes. Si diuen que no, jo també hi seré amb aquesta gent. Vull dir, jo he vingut a complir la llei, no a fer-la. I tu com a català ara què diràs? Com a català què diré? Si vols la independència o no la vols? Bueno, quan arribi el moment, ja veuré, a veure com s'hi veu la cosa, a veure que... Però que, vull dir, que això és una manera de governar i de fer, i jo estic disposat a fer allò que calgui. Jo
vinc a complir la llei. Jo no seré l'obstacle ni per un ni per als altres. Com han anat aquestes converses amb Oriol Junqueras a Revoltats? Bé. Amb l'Oriol Junqueras estic una mica emprenyat també, darrerament, Bé, jo vaig pensar i penso que era un home molt bé i em va caure molt bé, ens hi vam conèixer, però ara darrerament hi veig, en el llibre mateix, ell deia i diu en el llibre: jo no aniré mai i aniré amb una llista amb gent que presumptament hi hagi robat. I ara de sobte el veig en tothom. Alguna cosa ha canviat, segurament, però perquè la gent això no ho miri malament, el millor és callar. Potser en algun moment ha parlat allò que no devia. Decepció també, doncs, amb Oriol Junqueras. Bueno, ja veurem què passa, però d'entrada m'agafa amb el peu canviat. Com passa els estius, Justo Molinero? Bueno, Enyores, Còrdoba? L'enyoro. M'agrada anar, però no l'enyorança. Jo no tinc això perquè molta gent s'adormen mirant cap al sur i aquesta cosa. Jo això no ho tinc, però el carinyo que jo li tinc a Villanueva és molt gran i cada vegada que puc hi vaig. I aquest any segurament hi aniré, però hi aniré 3-4 dies i vaig quan puc 3-4 dies, però no soc una persona que no, jo me'n aniré. A veure, jo vic al Maresme està molt bé, tenim la platja a prop, Catalunya és Catalunya, m'agrada conèixer el país i descobrir-la, però m'estaré per aquí, en el voltant, a part de 3 o 4 dies que aniré cap a Villanueva, m'estaré per aquí, en el voltant. Badalona, que s'ha de descobrir, Badalona és la meva ciutat en la que jo he viscut durant molts anys, amb els meus pares, els meus morts els tinc al cementiri de Badalona i, per tant, jo estic lligat a Badalona, per sempre. Doncs, Justo Molinero, que tinguis molt bon estiu. Nosaltres, de moment, Continuem anem a gaudir del vermut, no? Vinga. Moltes gràcies. Va por ustedes.